El llibre d'avui és The Empty Cradle, de Philip Longman. Aquest és un llibre d'una sèrie de noves publicacions que expliquen l'hivern demogràfic que està venint i l'envelliment subsegüent de la societat posteriorment i en d'altres, però aquest 20 dies ser el primer que es va publicar recentment i seria com el pare dels altres, no? I llavors hi ha alguns altres com What to Expect When No One's Expecting i d'altres. Longman és un demògraf americà nascut a Alemanya i ens ensenya una lliçó, i és que no s'ha de prendre mai cap decisió estratègica sense un demògraf al costat. Aquest vídeo té diverses parts, té la part dels fets, què està passant, el per què està passant, les conseqüències econòmiques i socials, la part de la consumició del capital ocult, que és la tesi original seva, diguem-ne, una reflexió sobre la transició, si serà per fallida o per ofegament, els lligams amb altres vídeos i solucions i derivada nacional al final. Els fets, què és el que està passant? Com amb moltes altres coses, la consciència de com és el món la tendim a tenir basant-se en la pròpia experiència i en el que ens han dit sempre. I roman així fins que ens molestem a mirar quines són les dades de fet. Tenim el subconscient col·lectiu, la idea malthusiana de que la població sempre creix, i ja que així, dintre la nostra experiència vital, ha sigut com han estat les coses, no? Inclús la dels nostres pares, avis. El que no tenim en compte és que si mires les dades, el que ve ara mateix, d'una forma 100% segura, és un hivern demogràfic. A més, un hivern demogràfic enorme, ja que les taxes de fertilitat estan caient a tot el món. El que hem experimentat al segle XX ha estat una explosió demogràfica, el baby boom, i seguidament una explosió de l'esperança de vida. Els dos fenòmens, quan es sobreposen, el que creen és una bombolla de població molt gran, perquè primer es van reproduir molt i després aquests mateixos van ser els que van augmentar l'esperança de vida en el mateix temps temporal. Els va seguir aquesta generació. I ha creat una bombolla de població de la qual no som conscients, no? I que fan que quan, amb les taxes de fertilitat que tenim actualment, quan aquesta bombolla dels baby boomers es mori, la població es reduirà dràsticament. El món sencer ha deixat de tenir fills i va cap a taxes de fertilitat inferiors al 2,1, que és la taxa de reemplaçament. Hi ha un gràfic aquí, a la pàgina 31, que t'ensenya per raons, per regions. Veig que no es veu gaire bé. No es veu gaire bé. Per regions, com han anat baixant les taxes de fertilitat. Europa, Estats Units, coneixem que estem per sota de la taxa de reemplaçament, però és que el que no som conscients és que l'Àfrica i l'Àsia, que són els continents
amb una taxa de fertilitat més alta i amb una població més alta, doncs també estan col·lapsant aquestes taxes de fertilitat molt per sota de les de reemplaçament. Per exemple, tenim la idea de que el món islàmic és un món extremadament fèrtil, amb molts fills, quan de fet és la regió, l'Orient Mitjà, la regió del món en què les taxes de fertilitat han baixat més. Per exemple, el país islàmic més gran del món, Indonèsia, que no està a l'Orient Mitjà, però és islàmic, té una taxa de fertilitat de 2,3. Només dues dècimes per sobre de la taxa de reemplaçament. I si les tendències de la baixa vol dir que en dintre de res estarà ja per sota de la taxa de reemplaçament, no? Algèria, 3 fills. Marroc, 2,4. Que són taxes positives, però són taxes positives probablement no tan altes com ens pensem i sobretot que mostren una enorme davallada. 2,4 està a res de 2,1. A l'Àsia, el continent més poblat, la Xina, per exemple, el país més gran, doncs ja s'ha estructurat de forma permanent amb una societat de 1-2-4 o de 4-2-1, que vol dir que un net, dos pares, quatre avis. I això s'ha quedat independentment de les polítiques del govern, mantenir la política del fill únic. Després, ara dintre de Correcuita han fet la política de dos fills, inclús la de tres, però això ja s'ha quedat en la cultura, de tenir un sol fill. I això vol dir que a cada generació que passa, la població es divideix per la meitat. Que dit així és molt fàcil, però quan entens el que vol dir això, és extraordinari. I és dramàtic alhora, no? De la mateixa manera, tendim a pensar a Sud-amèrica com un continent on hi ha una població desbocada, no? Doncs si agafem un país com el Brasil, per exemple, un país no ric, que per tant no segueix la teoria de que les taxes de fertilitat baixen quan el país és ric, perquè el Brasil no ho és, doncs la taxa de fertilitat del Brasil està a 1,7. El que passa al Brasil és que a les faveles hi ha arribat la televisió, no una a cada casa, però sí una. Es reuneixen les dones a mirar la televisió a les faveles i el que miren són telenovel·les. I veuen una vida de dones riques, amb prosperitat, amb que no tota la seva vida dona voltes al voltant dels seus fills, sinó que, bueno, una vida de luxes. I això el que fa és que les dones tinguin un fill i després facin intervencions per no tenir-ne més. I això és extremament popular per tot el Brasil. I això és una cosa que no sabíem, no? O, per exemple, la República Dominicana, un segon exemple, que aquells que hem vist West Side Story en el seu moment, hi havia un moment en què descrivien la natalitat de la illa i deien que era de population booming, no? Doncs bé, República Dominicana està a 2,3, a dues dècimes de l'estabilitat. Totes aquestes dades es poden consultar fàcilment al Banc Mundial, que no només explica la taxa de cada país, sinó que també la tendència que hi ha hagut amb els anys amb un petit gràfic, no? I si és bé cert, doncs, que encara hi ha taxes de fertilitat altes a l'Àfrica Negra, la tendència també en allà és negativa, no? Això seria la part de què està passant.
tot el món està deixant de tenir fills. No el món ric. Tot el món. A tot arreu. A tots els països. Està caient la taxa de natalitat dràsticament. Val? Ara anem a la segona part, al per què. El per què passa això. No? Longmanen aquí explica, i és el que jo explicaré, que això passa per tres tipus de motius: econòmics, polítics i socials. Jo crec que és molt difícil saber exactament per què passen les coses, però en tot cas, aquests factors jo crec que almenys no són inventats. No? Els econòmics són, bàsicament, en les societats riques, la doble taxació dels fills. Que vol dir, bàsicament, que tu cobres la teva pensió per la feina que has fet i, respectivament, de si has produït o no, si t'has reproduït o no. O sigui, i respectivament de si has creat els mitjans per pagar aquesta pensió quan tu siguis més gran. Va? Llavors, una persona que paga els seus impostos i té descendència està pagant els mitjans pels quals, en un sistema redistributiu, com és el que tenim la majoria de països, doncs se li pugui pensar pagar aquesta pensió en el futur. Si tu pagues els teus impostos però no et reprodueixes, realment no estàs pagant el cost real de tenir tu llavors la teva pensió. No? Aquest és el que em diu Longman, la doble taxació. No? El llibre també explica tota una llista de raons econòmiques de per què és desastrós o està fortament desincentivat tenir fills als Estats Units. Val? Des del cost d'oportunitat del salari que no rebran la mare, que els Estats Units és un país molt més liberal, on les coses costen més però la gent guanya molts més diners en salari i, per tant, els salaris són molt més alts i, per tant, el cost d'oportunitat és molt més alt. Des d'això fins a el cost desproporcionat de l'educació superior absolutament disfuncional que tenen. I aquest, tot això són disfuncions que ell explica en el llibre, que jo no explicaré perquè són molt específics dels Estats Units. Tot i que en el nostre país també tenim aquesta cost d'oportunitat, per exemple, o la doble taxació. Però allà és molt més exagerat. Raons polítiques. Principalment l'emancipació de la dona, el divorci i, en general, la destrucció del patriarcat, en podríem dir, porta inexorablement a la reducció del nombre de fills. A la que la dona pot triar, decideix tenir menys fills. A tot el món, fins i tot al món islàmic. Aquí s'agafen els tradicionalistes, la gent que vol tornar al passat, per dir, veieu, no? S'ha de tornar al sistema anterior perquè l'actual no s'ha guanyat. Amics tradicionalistes, no us emocioneu, perquè la solució no és aquesta i l'explicarem al final. No es pot tornar al passat, ni és desitjable. Però, bàsicament, no obstant això, les raons polítiques de l'emancipació de la dona porta inevitablement a aquest problema de menys fills. I això és un fet. És així. Ni els tradicionalistes s'han d'emocionar, perquè llavors els explicaré per què estan equivocats, sinó que també els, diguem-ne, els progres poden ignorar el fet real de que l'emancipació de la dona porta aquest problema que després s'ha de subsanar. Raons socials. Recordeu el vídeo de Men on Strike de Helen Smith, que s'ha tractat en aquest
canal, els homes joves senzillament no estan disposats a casar-se i tenir fills per gratificació sexual quan ho tenen gratis. I aquí hi ha la meva teoria particular d'aquest llibre, que és que per mi la civilització ha consistit, la nostra, ha consistit en la domesticació de l'home normal o sí, normal o mitjà per part de l'elit intel·lectual masculina amb l'ajuda de les dones. Val? Aquesta és una teoria meva i això és, bàsicament es tracta per fer, per domesticar l'home que no té incentius realment en ser un home de profit de per si, doncs, incentivar que ho sigui, que treballi i que sustenti la seva família i que sustenti la seva societat, no? Perquè són uns incentius que no són, són evidents per nosaltres perquè vivim en aquesta societat, però te'n vas a Haití, per exemple, i això no passa. No? Això es va tractar en aquest llibre. Doncs se suma això que la gent té fills massa tard i és bàsicament per temes de cohabitació i de que l'educació que s'allarga, etc. I pel cost d'adquirir un habitatge, doncs, i llavors el que passa és que se'ls passa l'arròs, no? Això és molt típic. I això té conseqüències amb la taxa de fertilitat. No la taxa de fertilitat pura de quants si és un número de concret mitjà de fills per parella, sinó en la reproducció en general, perquè hi ha el factor temps. Evidentment, doncs una societat on la gent reprodueix als 20 anys no tindrà el mateix creixement que una a la que reprodueix als 40 anys. No? Un altre raó social és que nosaltres volem viure, i ja no és només el món occidental, és Àsia. En certa manera, la cultura occidental, ni que sigui poc, s'ha extesa a tot el món. I la manera com la gent es mira a si mateixa és com a individus. Ja no com a tribus, o com a clans, o com a part d'una nació, sinó com a individus. I això porta a tenir menys fills i més inversió en cada un dels nens, no? A part, la destrucció de família i la cultura, doncs, single parent, doncs, el que fa també és amagar més benestar pels pares i menys pels fills, no? Vivim en una cultura extremadament egoista que distorsiona els incentius naturals de posar el benestar dels fills per sobre de tot. I sobretot l'autor del que tracta és dels Estats Units, on és molt, molt més prevalent això. Nosaltres encara tenim bastant, sobretot, la població que és més tradicionalment catalana, manté, i de poble, afegiria, manté una forma més tradicional i menys desequilibrada de veure's a si mateix. No? Però no obstant, aquesta visió individualista i individual ens afecta a tots. No? Jonathan Last, el llibre aquell de What to Expect when No One is Expecting, té tota una teoria de com la nostra cultura dona voltes al voltant d'un mateix i s'ha perdut aquesta visió, doncs, col·lectiva o tribal. Vindria a ser un fill de The Empty Cradle. De fet, si mirem al llarg de la història,
La lluita per guanyar i mantenir població no és una cosa nova, d'ara. És una cosa que ha existit durant tota la història. Abans, la població era escassa. Recordo llegir la història de la Xina, on els homes de guerra, els warlords, es conquerien uns als altres i el que es robaven uns als altres no eren terres, ni eren riqueses materials, que evidentment que se les enduien, sinó que principalment el que els interessava conquerir de l'altre eren els súbdits, la gent, perquè la gent pot arribar a ser escassa, i ho ha estat durant la història. Ja més modernament, amb un exemple que explica el llibre, són les preocupacions de Roosevelt respecte d'això, no? De la població, de l'escassetat de població i de la falta, de la baixa taxa de fertilitat, no? I del pànic que hi va haver a principis del segle XX amb això, als Estats Units. Ell, concretament, es preocupava, el que li preocupava a Roosevelt era la falta de fertilitat del Old New England Stock, o sigui, de les famílies antigues de New England, no? De Nova Anglaterra. Que són els que consideren, doncs, els wasps, diguem-ne, ètnicament i inclús racialment, doncs, hereus d'Amèrica segons certa visió, no? De fet, a l'Imperi Romà també hi havia la mateixa preocupació, sobretot al final, de falta de reproducció dels propis romans. De fet, l'imperi romà va acabar en que els romans autèntics pràcticament no en veies, pràcticament eren tot immigrants, no? I això era una preocupació que tenien, perquè els romans creien molt en la validesa de la seva estirpe, no? Llavors, és una preocupació aquesta eterna. Si no hagués estat una preocupació eterna en tots els pobles, perquè a més hi ha el tema de la consanguinitat, doncs la Bíblia, per exemple, no tindria el missatge de creixeu i multipliqueu-vos. Creixeu, multipliqueu-vos es posa en paraules de Déu, però el que reflexa són les preocupacions dels dirigents d'aquestes societats, no? De que fer fills és un esforç molt gran, i més amb les condicions d'aquella època, i que has de mantenir uns certs nombres per no passar de ser una nació a ser una tribu a ser assimilat per algú altre. Una preocupació constant. Nosaltres no la tenim al cap perquè hem viscut en una època d'expansió extraordinària des del principi de la revolució industrial, però això no és necessàriament el que passa a tota la història, no? Com que nosaltres hem viscut en aquesta bombolla demogràfica, doncs tendim a pensar, doncs, que això, no? Doncs això és el comú, i que durant la història de la humanitat, doncs, que només les plagues i l'alta mortalitat infantil, doncs, corregien de tant en tant aquesta natural expansió, quan no és així. Quan les grans religions monoteistes demostren ser tan pronatalitat, doncs és una miqueta el símptoma d'aquesta batalla constant, no? Per mantenir els nombres. I sovint aquesta batalla per la demografia ha estat sovint feta amb coerció. I això és cert, ens agradi o no ens agradi. Està fet amb coerció sobre la dona i sobre la societat en general, perquè els condons ja existien a l'època dels romans.
i si en un cert moment de despoblació a la mitjana a Europa l'Església els prohibeix, és per fomentar la natalitat i, per tant, el pes no està caient només sobre la dona, està caient també sobre l'home, que ha de mantenir totes aquestes boques. No? I el que és més trist és que sovint aquesta coerció ha estat un prerequisit de l'èxit. O sigui, ha estat una coerció desagradable des del nostre punt de vista modern i liberal, però que alhora aquells que no l'han, aquells pobles que no l'han exercit, doncs s'han vist perjudicats, perquè aquesta coerció funciona al cap i a la fi. Anem a passar, hem vist què passa, per què passa, tot i que el per què passa és una aproximació, perquè hi ha molts altres pobles que també estan baixant les taxes de fertilitat i probablement tenen altres raons afegides, anem a mirar les conseqüències d'això. Les conseqüències econòmiques són desastroses. Hi ha conseqüències econòmiques i socials. Les econòmiques són desastroses. Quan els economistes ens expliquen com fer créixer, com fer més eficient i productiva una economia, s'obliden sovint del component demogràfic. I és cert que hi ha maneres més bones i dolentes de fer funcionar o no una economia, però el potencial màxim ve marcat pel sostre demogràfic. I una població amb una reducció permanent de població i un envelliment permanent de la població té un sostre de potencial econòmic molt baix. Perquè falla la demanda, perquè falla la mà d'obra i perquè en general doncs, els vells consumeixen poc quan estan retirats. No? Evidentment, això és, depèn del nivell de vida. Podria, altres societats doncs, es pot incentivar aquest consum, però en general, i si vens d'unes teories econòmiques que no siguin molt de supply side, és fàcil d'entendre que la demografia, si col·lapsa, col·lapsa la divisió del treball, col·lapsa la producció en massa, les economies d'escala, etc, etc. De fet, només amb la revolució industrial i la població explosiona a Europa com a excepció del que havia estat normalment i alhora aquesta explosió demogràfica fa possible la revolució industrial. És un peix que es menja la cua. No? Una economia que es maquinitza i augmenta la seva productivitat necessita tant de la mà d'obra com del consumidor que faci anar aquesta economia. Només això produeix les economies d'escala que donen el nivell de vida que hem conegut, o dels quals som hereus, perquè ja al principi de la revolució industrial doncs ja fa molt temps d'això, no? Però estem sobre els ombros d'aquest gegant que és la revolució industrial, no? Longman diu que insistim a explicar la revolució industrial massa en terme d'avenços tecnològics i massa poc en terme d'explosió demogràfica, la qual cosa la compro. Val? No vol dir que la tecnologia no fos determinant, que evidentment que ho era, però també l'explosió demogràfica s'ha de tenir en compte. I de fet, si no la tens en compte i només et fixes en la tècnica, doncs no t'expliques. No pots realment explicar-la. No? Es diu que l'economia és difícil a predir en 10 anys, però que és molt fàcil a predir a llarg termini, perquè només s'ha de mirar la tendència demogràfica. I això és molt fàcil de veure. Si tu saps que el Japó ara té 120 milions
i dintre de 30 anys en tindrà 80, doncs no és molt difícil de predir quina serà l'economia dintre 30 anys. El potencial del PIB segueix a grans trets la corba demogràfica. Pot realitzar-se o no, depenent de si el país té les estructures societals, les eficiències adequades, però a la fi el potencial depèn de la gent que hi viu. Tu pots tenir una economia desastrosa com Venezuela o Zimbàbue, però això és una cosa a part. El que no t'hi podràs tenir és l'economia de la Xina, siguent Andorra, perquè no tens simplement la gent. Per tant, la demografia és clau. Una cosa evident de les conseqüències econòmiques de l'hivern demogràfic és que els sistemes de pensions col·lapsaran. O bé hauran de començar a alimentar-se de nous impostos cada cop més. De fet, Espanya ja començarà a fer-ho l'any que ve, i això simplement s'alimentarà d'impostos, no està pagat. Els països excomunistes de l'Europa de l'Est tenen, en certa manera, un avantatge, ja que els seus sistemes de pensions ja van col·lapsar i, per tant, la bombolla que s'ha muntat allà és molt més petita que la que s'ha muntat en l'Europa occidental, no? Llavors, quan tu et trobes davant d'una fallida, hi ha dues maneres de resoldre-la. La bona és deixar que s'executi aquesta fallida. Això és dolorós a curt termini, però bo a llarg, val? Això els economistes austríacs i monetaristes ho expliquen molt fàcilment, no? Però quan tu et trobes amb un sistema públic, el que passa normalment és la solució dolenta, que és que no reconeix aquesta fallida. Com, per exemple, la Xina amb tots o el Japó, que no és comunista, que s'injecta constantment diners a les empreses zombis, no? Doncs amb el fons de la Seguretat Social és el mateix. I el que passa és que aquestes aportacions via impostos aniran creixent i creixent i creixent, aixafant les generacions posteriors als baby boomers. La meva, els meus fills, etcètera, etcètera. És bàsicament un sistema de pensions zombis igual que les empreses zombis doncs que són conegudes, no? Només una població adulta i informada pot triar la primera opció de bancarrota i, per tant, com que no existeix això, es triarà la segona aquí, no? Que és el anar augmentant els impostos per pagar les pensions, perquè el fons de les pensions està buit, no? Una altra de les coses que també és òbvia, però que no veus la magnitud del problema fins que no s'explicita i ho dius, és l'alentiment del progrés. És conegut, per exemple, que els nous avenços en física sempre són fets per gent de menys de 30 anys. O els nous tycoons de les apps, de tota aquesta economia ara de les apps i de la tecnològica, tots són gent jove. No és gent de 50 i 60 anys. Tots són joves els que munten aquestes noves startups, no? És la gent jove la que crea les revolucions tècniques i els nous enginys, etc., en gran part, evidentment. Una població extremadament envellida i una població jove d'aquesta societat extremadament envellida, amb grans càrregues fiscals i obligacions personals d'ocupar-se de les generacions precedents, vol dir un estancament en el progrés com no estem acostumats. Estem acostumats en que sempre hi hagi progrés, progrés, progrés.
Doncs pot ser que hi hagi un moment en què aquest progrés faci una mica de plató, no? Que tinguem una societat amb tots aquests problemes i amb una tecnologia i amb un desenvolupament tecnològic molt similar al que tenim ara, amb algunes millores, però sense grans avantatges, simplement perquè la població s'ha envellit i no ha continuat el progrés tecnològic, no? I això, a més, també té unes conseqüències molt importants respecte al sistema econòmic, que constantment espera o està pensat per esperar eficiències posteriors i, sobretot, per la capacitat de pagar el deute. Perquè la capacitat de pagar el deute, jo no coneixo cap govern que tingui superàvits, sempre es basa l'endeutament en un suposat creixement posterior que, si anem cap a una japonització, doncs aquest creixement ulterior que hi haurà després no té per què ser-hi. Evidentment, es pot inflar la moneda i fer-se trampes al solitari, però les conseqüències al món real són les que són. També hi ha una altra derivada amb el col·lapse demogràfic. I és allò que es tractaven d'aquell vídeo que vam fer en aquest canal, que no me'n recordo ara de qui era, que era l'Effondrement de Société Complexe. Val? Que el que deia aquest vídeo bàsicament era que era un llibre d'un americà en què deia que les societats es complexificaven, l'arbre de tecnologies es complexifica enormement i arriba un moment en què es complexifica tant que no hi ha els mètodes humans i econòmics per mantenir-la i llavors col·lapsa. Val? És un llibre que és un vídeo que vaig fer que podeu mirar i que té una derivada en aquest, ja que potser no cal que aquest col·lapse es produeixi perquè es refina i es complexifica tant. Simplement el propi fet de que tu tens tantes tecnologies crítiques des de tecnologia nuclear i informàtica, i ho estem veient ara amb comencem a veure petites coses d'aquestes, tantes posicions tecnològicament i crítiques, que si tu tens un col·lapse demogràfic fort i el que ve darrere és molta menys gent, i capítol a part ve la qualitat de la gent, quan veus la gent jove que puja pel carrer, tots aquests del reggaeton i tota aquesta gent, no sé ben bé si són capaços de portar una societat complexa, doncs aquest arbre tecnològic tan gran, tan important, tan complex que hi ha, que dona un gran nivell de vida insospitat, vivim una qualitat de vida que no en som conscients, quan tot això, aquest arbre demogràfic es col·lapsa, hi ha molts llocs on realment llocs crítics en què falti la gent per executar i per mantenir aquesta societat. I de fet, jo tinc un amic que es dedica al món dels mainframes. Els mainframes és uns superordenadors d'IBM, que donen servei a els caixers automàtics, a tot tipus de grans xarxes en tot el món, i que diu que hi ha una mancança important de trobar gent jove que vulgui treballar amb això i que vulgui i tot el cost de per formar-los, etcètera, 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 no? Que hi ha un problema de substitució dels treballadors que jubilaran.
És una tecnologia crítica. Doncs com aquesta, amagada per tot l'arbre tecnològic, sigui en empreses privades, en tot tipus d'institucions, un col·lapse poblacional pot donar aquesta escassetat, doncs, cada cop i volta et quedis sense llum, com està passant a la Xina actualment, en què hi ha uns blackouts doncs, substancials. No? Tot i tenir recursos i gent a punta pala, doncs es poden provocar aquesta derivada de que un col·lapse de la població tingui aquest tipus d'efecte, a més a més. No? A part de l'agregat de l'economia, a part, posicions estratègiques que no puguis cobrir. Els economistes expliquen la deflació permanent del Japó de mil maneres diferents, des de la cultura corporativa i societal fins a la política monetària i de malversació i de mala inversió. Però quan veus l'efecte demogràfic i els seus efectes en la productivitat, demanda interna i innovació, veus d'on ve el problema també. Sense que això vulgui dir que les altres causes no siguin vàlides o que l'empitjorin. Altres conseqüències negatives, s'empitjoren quan barreges amb les conseqüències negatives de la immigració. Quan, per exemple, que els països pobres, que podrien mantenir una certa fertilitat, doncs perden competitivitat i innovació perquè la gent més preparada se'n va. O com els països rics, aquesta gent el que fa és disminuir la productivitat mitjana perquè aquests nous treballadors la tenen molt baixa i això posa en perill els sistemes de salut i de pensions, perquè aquests assumeixen una productivitat més o menys igual que la que han tingut els treballadors que no s'han reproduït suficientment. A més, la immigració també produeix una baixada de fertilitat en aquests països. Hi ha zones del Senegal, per exemple, que estan buides de joves perquè han emigrat a Europa. Això és fer d'un país prèviament fèrtil, demogràficament, una espècie d'Espanya vacia. I, a més, quan arriben a Europa, al contrari dels que ens pensem, doncs no tenen molts fills, perquè potser ho tenen individualment, aquesta parella o aquesta altra, però si comptem tots els que no han arribat o els que arriben aquí i no arriben a tenir mai el mínim vital per mantenir-se i per establir-se, veiem que en el conjunt global de la Terra aquesta migració ha estat un, en temes de fertilitat, doncs un punt molt negatiu. No? Aquesta gent al seu país potser tenen 6 o 8 fills, no? I aquí la meitat no en tenen i els altres potser en tenen 3, però si més el còmput global, doncs és el que és. No? A més, els que deixen fills en el seu país d'origen els deixen normalment sense pares, no? I la ciència doncs, social és molt clara respecte als efectes que això té en el retard i la progressió educativa i posterior productivitat, no? Per aquests països. Es tendeix a pensar que la immigració salvarà els sistemes de pensions i el consum i el treball futur, però això malauradament no és així. Primer, perquè la productivitat de la immigració no sosté el nivell de vida com el que tenim. Segon, perquè la immigració vindrà d'on exactament? Les taxes de fertilitat estan baixant a tot el món i sabem per sociologia que la immigració als països d'origen es produeix quan hi ha un baix desenvolupament econòmic, això hi és, però també quan hi ha una sobrepoblació. S'han de donar les dues coses. I la sobrepoblació no existeix, perquè estan baixant aquests ritmes d'índex de fertilitat i, per tant, no hi haurà immigració.
Què passarà amb el preu del metre quadrat quan hi hagi un declivi poblacional constant? Què passarà amb els estalvis d'una població que per temes culturals i d'altres inflacions en el passat, doncs té majoritàriament invertida els seus estalvis en metre quadrat? Jo he conegut boomers rics que autísticament continuen invertint en immobiliari perquè és el que han fet tota la vida i el que els ha funcionat tota la vida sense veure que aquestes inversions a nivell ja potser per als seus fills, però vull dir que en el futur doncs és com anar a un precipici. Perquè a la que es mori aquesta generació, tota aquesta inversió immobiliària perdrà gran part del seu valor, perquè no hi haurà demanda, senzillament. No? En aquest sentit, doncs, clar, això afecta en com inverteixes en el sector immobiliari. Els centres dels pobles, sí, perquè segurament continuaran tenint necessitat. Urbanitzacions inhòspites en muntanyes que hi ha per tot Catalunya, doncs segurament en el futur seran com les urbanitzacions fantasma de Castelló o llocs d'aquests on allà pràcticament pots comprar una casa en jardí per res, perquè és que allà no hi ha res. Gent conflictiva, ocupes, gossos salvatges pels carrers, vull dir, estem parlant d'aquest tipus de coses. Vull dir, així com a Detroit ara tiren edificis a terra per mantenir una mica de cohesió i per una miqueta de sanitat urbana, doncs pot ser que en el futur ens veiem això, no? Que aquesta febre de construir per tot que tenim ara, quan hi hagi la meitat de la població, doncs potser no s'hagin de tirar coses a terra. No? Una altra cosa és la qualitat d'aquest envelliment i la qualitat d'aquesta crisi demogràfica. Si el futur ha de ser japonès, serà realment japonès per nosaltres? El Japó és una societat extremadament civilitzada i on s'ha pogut permetre envellir un cop ja feta rica. A diferència de la Xina, que s'envellirà abans de fer-se rica. I per tant, hi ha unes grans quantitats de sofriment humà aquí darrere. Però mirem el cas espanyol, per exemple. El Japó s'ha envellit tenint un valor econòmic i societal molt alt. Són una gent cívica, amb habilitats adquirides, són civilitzats. Com serà aquest envelliment en el cas espanyol amb una població de quillos inútils, violents i irracionals? Probablement no serà tan plàcida com el Japó. Potser el Japó és el millor dels mons en quant a aquest envelliment de la població. Els altres països em temo que serà bastant pitjor. En quant a la inversió, perquè tot també afecta les estratègies d'inversió, no? Hi ha molt d'estudi destinat a on invertir des d'una perspectiva demogràfica que contradiu el sentit comú, ja que diu, per exemple, d'invertir en llocs en què les dades són dolentes, però les dades de fertilitat, però que el gruix de la població encara està entrant en la part productiva de la piràmide demogràfica, val? Que és quan es genera el creixement demogràfic. En aquest sentit, per exemple, la Índia és un moment en què
ells també estan taxa de reemplaçament, o sigui, tenen una demografia també molt baixa a la Índia. Aquí tornem, diguem-ne, al primer paràgraf. La nostra idea és que la Índia està creixent la població. Sí, creix la població, però la taxa de fertilitat és baixa. Simplement hi ha una monstruositat de gent que s'està movent cap a la franja dels 30, 40, 50, que és l'època en què la gent és més productiva. Doncs hi ha tot un seguit de tàctiques d'inversió que diuen com invertir seguint la piràmide poblacional, no? Que és una cosa que trobo, doncs, molt interessant, no? Com a tècnica d'inversió. I també hi ha en aquest llibre un capítol supercontrovertit, nivell tabú quasi com coeficient intel·lectual raça, val? Que parla sobretot de la professió mèdica, de com es gasten els recursos en la professió mèdica i quin sentit té, per exemple, gastar-se una barbaritat de diners allargant inútilment, diu ell, la vida 5 o 10 anys a gent de més de 80 anys. I si això es podrà pagar en el futur o no es podrà pagar en el futur. Jo aquí no hi entro més perquè això és un vídeo en si mateix. Vull dir, és supercontrovertit aquest capítol i és interessant. Compreu-vos el llibre, val la pena. Conseqüències socials de tot això. Les conseqüències socials seran profundes i augura, paradoxalment, en el moment en què hi ha més espai per tothom, doncs problemes ètnics. Quan, en principi, quan més espai hi ha, menys n'hi haurien d'haver-hi, doncs no. Per exemple, a Rússia, amb una taxa de natalitat de 1,5, els russos ètnics poden passar a ser una minoria dins la Federació Russa. Doncs això són problemes importants per a ells. De fet, aquestes lluites ètniques ja existeixen soterrades. Longman posa, per exemple, el Plan Parenthood als Estats Units. Als Estats Units el Plan Parenthood és el que fa... Són totes clíniques que estan per tot repartides per tot el país i que donen... Són les que garanteixen el dret a l'avortament. Doncs explica la història de la seva creadora, que era una dona de l'Old New England Stock, i explica com aquesta dona bàsicament va crear Planned Parenthood per, ja que la seva taxa de fertilitat, ells no estaven disposats a tenir més fills, els blancs, diguem-ne, wasps antics, doncs per aconseguir que els negres dels Estats Units deixessin de tenir tants fills perquè no se'ls mengessin. Doncs aquestes lluites ètniques i racials, en aquest cas, doncs ja existeixen, no? I més que s'intensificaran, no? A casa nostra l'actitud ha estat, per sort, doncs, de gens violència interètnica. De fet, quan sortia el tema de natalitat, durant molts anys, el discurs que hi havia aquí era... Bueno, nosaltres no tenim fills, però ja vindran immigrants i amb això pagaran les pensions. Val? Aquest és un discurs propi de l'egoisme dels boomers. Egoisme i individualisme. Aquest és un discurs absolutament lamentable i que diu molt de l'estat absolutament derrotat de la nostra nació. Normalment una població sana no vol ser substituïda poblacionalment per una altra. Una cosa és ser obert i voler-se barrejar amb la gent, que això en principi no tenim problema, però ser substituït directament per una altra població no és normal, ni és sa. Val? Però és que a part és fals, perquè com hem vist, les taxes de reproducció i de fertilitat del tercer món a la que baixen de la sobrepoblació no exporten gent. Per tant,
més a més, és que és fals. Tenim, per exemple, nosaltres, al cap, un món islàmic que produeix molts fills i que un dia doncs, conquerirà el món perquè en seran tants. No? Jo recordo els anys del fonamentalisme als Estats Units, evangèlic, documentals com Jesus Camp, on parlaven de que el món musulmà passaria per davant demogràficament i que ells havien de tenir més demografia, els evangèlics, doncs, per retenir la... ser la majoria als Estats Units i fer un estat, no sé si teocràtic, però molt, molt, molt més religiós i poder controlar el país. Doncs res d'això ha passat. Res d'això ha passat. Ni els evangèlics controlen el país, ni els Estats Units, ni la població dels països musulmans s'ha disparat. Potser amb l'excepció d'Egipte, on la fertilitat està baixa, però la població sí que es dispara i que això tindrà uns problemes enormes en el futur. Però res d'això ha passat. Val? Es produeix, sí que hi ha aquesta sensació de que es produeix, en certa manera, una paradoxa de la reproducció en el que els que més poden sostenir els fills i més preparats estan i més han demostrat en el mercat que són capaços, menys fills tenen. I els que menys, més. Per tant, seria una espècie de demografia doncs, digenèsica, no? Una demografia doncs, que no dona l'avantatge o la més reproducció a qui és més capaç, sinó a qui n'és menys. No? Això és una situació de transvals, doncs, que jo crec que és momentani, però que dona aquesta sensació d'aquest fatalisme. No? Una altra conseqüència societal és la reversió del model de vida i família, sistemes probablement anteriors. Longman diu que es tornaran a veure avis cuidant els nens als Estats Units. A nosaltres ens sembla una mica més normal, això. No? La cosa més normal del món, que els avis cuidin també dels nens. No? I per tant podríem dir que caurem de molt menys alt. No? Som més resilients o estem molt menys allunyats del que seria la família resilient i de tota la vida. No? També fa tota una explicació sobre que tornarà els valors victorians, doncs, de thrift and temperance, doncs, bé, gent doncs, que s'acontentarà a viure amb menys recursos, amb menys nivell de vida i inclús doncs, a no tractar-se mèdicament, etc. etc. La part important és la... Bé, important. L'original és la paraula o la frase de la consumició del capital ocult. La teoria de Longman és la primera que m'ha agradat seriosament en contra del discurs liberal i és la consumició del capital ocult que és la gent pròpia. O sigui, la teoria liberal, que és la meva, és escrupolosament correcta per explicar com tenir la millor economia ara mateix. Però no té en compte la inversió necessària per assegurar que existeixi la biologia per mantenir una economia en el futur. No? Que hi hagi la població necessària per tenir una economia en el futur. És molt eficient per exemple, si tu vols ser extremament eficient ara mateix i que pugi el teu PIB i que tinguis el màxim de benestar, el millor és que ningú tingui fills i que tota aquesta productivitat es tradueixi ara mateix. Però clar, això és una pujada molt alta i un col·lapse totalment el dia de futur. Llavors ja hi ha aquesta idea del capital ocult que és els nens i que és la demografia en general. No?
I desconeixo. No, seria qüestió de que una economia estudiés si hi ha alguna economia, alguna teoria econòmica que contempli això, però ho he trobat molt interessant, no? Aquesta idea de, i en certa manera, si mires països una mica més estatalistes, tot i que economies de mercat, alguns veus que, per exemple, un país que té una economia, una demografia que no arriba a la reproducció, però que està substancialment per sobre dels seus veïns, és França, no? Ja que Espanya i Itàlia tenen les pitjors demografies d'Europa. Doncs és un país que és més seguretat nacional i més estratègia que pur liberalisme, no? Doncs segurament això està relacionat. Això no és mal exclusivament del capitalisme, val? Amics comunistes i socialistes, no us emocioneu, perquè a la URSS li passava exactament el mateix. Tenia exactament el mateix problema, va detectar exactament el mateix problema d'una demografia doncs, decreixent, i de fet continuen amb el mateix problema. Actualment a Rússia hi ha unes vacances per fer nens i 9 mesos després ja dona llum a un patriota, el dia de donar llum a un patriota. Vull dir que estan en permanent col·lapse. I el sistema, i l'època comunista no va suposar cap millora. No és un tema de l'economia de mercat, és un tema de tot aquella secció del per què. El dubte, transició, fallida o ofegament. Estem en un sistema que col·lapsarà perquè demogràficament no s'aguanta, i el dubte serà si tota aquesta època, tot aquest consum i aquesta bombolla dels baby boomers el que faran serà ofegar les generacions posteriors, que per això pensen els polítics, i per això ningú s'atreveix a tocar les pensions, per exemple, i fins a quin moment, perquè hi arriba un moment en què és inevitable la fallida, declarar-la, i per tant retallar. I podem trobar escenes dantesques en el futur en què simplement et trobis... Clar, què fas quan tens un 40, un 50% de la població d'un poble a l'asil? Doncs són situacions que seran de malson, però es produiran segurament. I el dubte està en fins quan es retrasarà la declaració d'aquesta fallida, o el reconeixement de que no es pot mantenir el que s'ha promès. El que s'ha promès no es podrà mantenir. Segurament es tocarà en la nostra generació. Els meus pares, potser al final, però sobretot a la nostra generació. Doncs aquest és el dilema. Les societats més intel·ligents, perquè al cap i a la fi tot és intel·ligència mitjana de la societat, i la seva empatia social i la seva intel·ligència col·lectiva, doncs seran els primers que començaran a retallar pensions, per exemple, per simplificar-ho, però també hi ha tota la despesa mèdica. Les més infantils o més demagògiques segurament faran una fallida d'aquestes públiques en què es prometen les coses i no es donen, perquè simplement no es poden. Ja està passant actualment, en què doncs, vas al CAP en algun lloc i no hi ha els serveis que hi haurien d'haver-hi, i l'únic que hi ha és excuses. Doncs això s'incrementarà en el futur, no?
Un parell de derivades. Una era la de l'Effondrement de Société Complexe, que ja l'he explicat abans. Tot aquest arbre tecnològic, com costarà mantenir-lo i com intentar solventar, per solventar aquest possible futur, descomplexificar certes coses. Descomplexificar certes coses vol dir des de per què les calderes de gas necessiten electricitat, per exemple, coses tecnològiques, a tots sistemes societals sencers que es podrien descomplexificar sense gaires, sense una gran pèrdua del nivell de vida. Hi ha una altra derivada, que era la d'aquell llibre i vídeo de la Société du Coût Marginal Zéro, la societat del cost marginal zero, i era de com certes tecnologies, si arribem, poden servir en aquest tipus d'escenari per deixar certs individus, i sobretot joves, escapar-se d'una societat que poden percebre com a opressiva, com a tirànica, fins i tot. O sigui, ells arriben al món i es troben amb un seguit d'obligacions societals i econòmiques que ells, amb les quals ells no han incorregut i que els oprimeix absolutament. Atur, altíssimes taxes i impostos sobre l'IRPF, etc., etc., per pagar tot això, i com aquestes tecnologies de la societat del cost marginal zero poden ajudar a escapar aquestes generacions fora. Tu te'n vas, t'allunyes de la societat i et fas la teva pròpia aigua, la teva pròpia electricitat, i bàsicament t'independitzes de la societat. I això és una derivada interessant. De fet, aquest problema a la Xina està passant ara mateix, que es diu la Inflat Revolution, i és tota una generació de joves que, veient que no els surt a compte ni de conya entrar en la societat, el que fan és mirar pel·lis i passar absolutament. Diu, jo no em reproduiré, no treballaré, no faré absolutament res, perquè ja no entren dintre del contracte social que se'ls presenta. No? Solucions. Què proposa el senyor Philip Longman? Eliminar la doble taxació de la paternitat en quant a seguretat social. Val? Ell proposa el primer fill un 33% menys d'IRPF, el segon fill un 65% menys, 66% menys d'IRPF, el tercer fill no paga els IRPF. Això, en certa manera, aquí existeix, però són unes desgravacions que les notes una mica, però no és, jo tinc tres fills i l'IRPF em pago, no és tan bèstia com diu Longman i que realment cal, o sigui, realment incentivaria, perquè molts governs han pres, bueno, hem d'incentivar la natalitat i fan collonades. Collonades. Això que proposa Longman és radical. No? I un dia ho podríem veure als països anglosaxons, perquè els anglosaxons el que tenen és que quan fan un canvi, quan fan el tomb, llavors s'hi posen de cop. No? Ningú s'esperava que es legalitzés la marihuana al primer país fos als Estats Units. No. Holanda ja existia, però vull dir que aquest canvi no s'esperava, no? Doncs podria ser que passés això. Un altre tipus de solució, i cita el cas de Georgia, i és que s'ha provat tot per fer que la gent tingui més fills. I al final és un tema psicològic. És un tema de que la gent ideològicament ha de voler-ne tenir més. La gent entendrà si
si té el convenciment de que se n'ha de tenir més. No? I en aquest sentit, i en el context d'una societat ortodoxa tradicional, a Geòrgia hi ha una cosa que va funcionar, i és que el Pope d'allà va dir que personalment batejaria cada tercer nen d'una parella. I això va fer incrementar la taxa de natalitat important. Llavors el tio aquest fa unes grans celebracions cada 3 mesos en què bateja no sé quants nadons de cop, no? Doncs això aquí mateix no funcionaria perquè no crec que... No, ni, la religió no és tan important i no crec que convenci ningú, no? Però hi ha altres maneres de convèncer. Ja en parlarem després. És obvi que la família tradicional doncs és millor per aquest tipus de temes com la demografia. Longman és americà i no té cap... no té els problemes que algú tindria aquí per parlar d'això. I que les societats modernes doncs és un dels factors que fa que la dona vulgui tenir... doncs això. Tot això d'intentar dir que la família tradicional és millor per temes de demografia, la qual és essencial per la pròpia supervivència, doncs va com en ell el dit als conservadors, no? Tota aquesta moda de trats, que en diuen, de gent que vol, inclús catòlics, que són com molt de que, bueno, doncs que el societat conservador era millor i tal i qual, no us emocioneu, perquè, de fet, un dels factors que fa que la dona vulgui tenir un segon o un tercer fill és l'ajuda de l'home a casa, precisament quan no és una cosa molt conservadora. Per contra, societats immobilistes i tradicionals i masclistes, com és Corea o el Japó, doncs la demografia està pel terra, per més que hagin tingut una actitud tradicionalista. Per tant, no hi ha, no és, la solució no és el tradicionalisme. Una altra cosa que ell proposa és el tema de tenir carreres universitàries més curtes. Això és cert. Estem sobre... És un altre vídeo. Estem sobreestudiats pel que necessita realment nosaltres i l'economia. Sobretot amb temps. No? Hi havia un episodi de Sí, ministre, en què deia que l'educació estava per treure gent del mercat laboral i que no baixessin el preu hora dels treballadors que ja existeixen. Doncs en part és cert. Però això igualment va molt lligada a tota aquesta època del baby boomer. No? I una altra cosa és... una altra cosa que proposa ell és el retorn als valors victorians en quant a la prestigitació, o el fer prestigi a la maternitat. La qual cosa torna altre cop al tema d'escala de valors. No? Si tu tens una societat en la qual es valora més el fet de tenir fills, la gent normalment ho tindrà més present i per tant estarà més oberta a això. Molts cops no es tracta de forçar la gent, perquè si et forces a la gent probablement estàs creant més fills en les condicions que no són les millors. Si no, es tracta de gent que probablement té les condicions com per tenir-ne, que simplement no s'ho planteja. I no s'ho planteja perquè no és un... no gaudeix d'un prestigi el fet del que algú sigui pare o no sigui, o
sigui mare o no ho sigui, no? Quan tu, si fos més normal parlar amb una persona i vostè i qui és i tal, ah, i quants fills té? Si aquesta fos una de les preguntes normals quan tu coneixes una persona, que fos una part del valor social d'aquesta persona, doncs segurament es podria revertir. No? Finalment hi ha la derivada nacional, nacional a nivell de nació catalana. És possible en la derivada nacional recuperar població, o sigui, en certa manera, aquest hivern demogràfic el que permet és que qualsevol minoria nacional, sigui els catalans, siguin els aragonesos, l'altre dia parlant amb el Puyo, o sigui amb els lovens, amb qualsevol nació petita, ser conscient sobre la demografia et permet doncs, recuperar població i recuperar percentatge de població i salut demogràfica, no? En nombres absoluts i relatius, no? Jo crec que la nació catalana té un problema de disseny, ja que des de l'edat mitjana, perquè això no és nou, això ja passava abans, això és una teoria half-baked, vale? Té una o sigui, tendeix a invertir ponderadament massa en la qualitat dels fills per sobre de la quantitat, confiant en que les migracions doncs, mantinguin la població. Quan això ja no és possible, perquè ets una minoria dintre la teva dintre el teu propi país i la immigració ja no s'integra a tu, sinó que s'integra en la nació castellana o francesa, doncs aquesta política de qualitat per sobre de quantitat és una política absolutament suïcida. És imprescindible augmentar la taxa de natalitat nacional per sobreviure i fins i tot per aprofitar aquesta oportunitat de hivern demogràfic general, no? A altres llocs. I això s'aconsegueix canviant el sistema de valors. No? Primerament exposant el problema a la gent jove, dient, escolta, mira, el més important que pots fer és tenir molts fills. No tothom, estic parlant del context català, un egipci no li recomanaria, per exemple. No? Perquè això va en relació amb el PIB. Si tu tens un PIB que va decreixent i tens una població que va creixent, doncs això pot generar pobresa. No? En el cas català, per exemple, el PIB és estable, inclús lleugerament creixent, per tant, hi ha possibilitat de créixer. Exposant aquest problema de la població, que és un problema que no es parla, fins i tot dintre d'ambients nacionalistes, no es parla de la demografia, es parla de llengua, es parla de 50.000 coses, però no de demografia, i seguidament canviant el sistema de valors. Escolti'm, oh, és que jo sóc un gran patriota. Bueno, i vostè què ha fet pel país? Oh, ha fet uns poemes... Oh, és que jo he fet, m'he apuntat a totes les coses, sóc membre d'això, d'això, de l'altre. Sóc voluntari de la llengua, molt bé, fantàstic, però a part, vostè, quants fills té? Aquesta és una pregunta que hauria de ser normal dintre del món nacionalista català. És que jo, miri, jo tinc 5 fills, pum, i tots patriotes i tots ben d'allò, ara, això és el que interessa. No? Quan hi hagi aquest canvi de valors, això seria molt interessant per a la demografia de la nació catalana o de qualsevol nació doncs, petita.
petita, no? Els bascos, per exemple, tenen una demografia de 1,1. Això mostra una manca de voluntat de continuar existint, senzillament. Doncs aquest és el tema superimportant, econòmicament, societalment, i que definirà el futur, un futur que probablement no ens esperem, que pot ser catastròfic si no es gestiona bé això, si no es descomplexifica bé, si es continua d'una manera absolutament autista funcionant com funcionem fins ara, i que és un tema absolutament fascinant, la demografia, i que no es tracta prou, i que tard o d'hora, després de totes aquestes tribulacions que vindran per conseqüència de la crisi demogràfica, tard o d'hora se suposa que doncs, es restablirà un cert creixement, no? Però s'ha perdut la consciència de la importància que té la demografia i patirem en el futur. Doncs aquest és The Empty Cradle, de Philip Longman. Super interessant, super important, sobretot. I fins a la propera.